Bona tarda, són les 3 de la tarda del dilluns 20 de juliol. Tot just ara hem acabat la Junta de Govern que he hagut de convocar de manera urgent. En sortir, vull tornar a compartir amb vosaltres dades que són importants per al nostre municipi. Aquesta decisió que s'ha pres és la de suspendre tots els actes de festa major, així com la festa, la fira que l'acompanyava. El motiu no és cap altre que el de prendre decisions basant-nos i fent servir criteris sanitaris. Tots sabeu que el Covid no havia marxat i el que és pitjor, el Covid encara està entre nosaltres i les coses no són pas fàcils. Per això hem pres la decisió de suspendre qualsevol acte que pugui significar l'assistència massiva durant molta estona de gent en el mateix espai. Fa mesos que us ho estem dient, és moment de cuidar-vos, és moment de mantenir aquest seny i el sentit comú que no hem d'abandonar mai. Les coses no estan sent fàcils i ens hem de donar suport els uns als altres. Per això agraïm moltíssim la col·laboració de totes aquelles persones que ens estan ajudant a tirar el poble endavant i a tots els que veniu i passeu dies amb nosaltres, sisplau, cuideu-vos i cuidem-nos.